Dos homes han mort en un pis del Roc Blanc a causa de diversos trets. Aquest dilluns al vespre, els Mossos d'Esquadra han rebut un avís sobre les 6 de la tarda en produir-se un tiroteig al primer pis del número 6 del carrer Nàpols. En arribar, la policia va trobar els cadàvers de dos homes amb diversos trets al cap i al cos. Els homes eren de nacionalitat georgiana o bé procedents d'algun país de l'Europa de l'Est. Una o més persones van entrar a l'habitatge sense forçar la porta i van disparar a boca de canó contra les cinc persones que aleshores es trobaven a l'interior. Tres dels inquilins van aconseguir fugir del pis i més tard la policia els va localitzar per prendre'ls i de declaració. L'àrea d'investigació criminal de la regió metropolitana Barcelona Nord treballa amb la hipòtesi de que es tracta d'una revenja entre bandes. L'autor va aconseguir fugir del lloc dels fets i immediatament la policia va muntar un dispositiu de recerca a les entrades de la ciutat. L'expectació era màxima entre els veïns del tranquil barri del Roc Blanc, la majoria dels quals no havien sentit ni vist res. La comitiva judicial es va presentar al lloc dels fets i l'aixecament dels cadàvers no s'ha produït fins passada la mitjanit. El jutjat que porta el cas ha decretat el secret de la investigació. El 2015 es tanca amb la disminució de l'atur més alta almenys dels últims 10 anys. El nombre de persones sense feina a Terrassa ha baixat en 2.289 en els darrers 12 mesos. El 31 de desembre, 19.018 persones estaven a les llistes de les oficines de treball de la Generalitat a l'espera de trobar feina. En un any, doncs, la baixada és del 10,7%. En comparació amb el novembre, la baixada de l'atur és de 254 persones, un 1,3%. La taxa d'atur a Terrassa finals del 2015 és del 18,3%. Els creixements de l'atur a la ciutat han estat negatius en tots els mesos, excepte l'agost. Al conjunt de la comarca, l'atur baixa en 8.211 persones el 2015, un 11%. El nombre de desocupats al Vallès Occidental es situa en els 66.529. En el darrer mes també baixa un 1,3%, 865 persones. La taxa d'atur comarcal baixa del 16%, i està ara al 15,84%. Són imatges del patxa Xiu-Xiu en una de les seves darreres activitats a Terrassa abans de l'inici de la cavalcada dels Reis d'Orient. L'emissari reial va recollir les cartes dels nens aquest dilluns al vespre al Centre Cultural al Social. A la mateixa entrada de l'espai es va fer una lectura dels contes del Patxa Xuxiu, guanyadors dels últims 15 anys. La il·lusió dels nens i nenes tindrà la seva continuïtat avui amb la cavalcada, que començarà a les 6 de la tarda. Abans, però, els Reis arribaran a la nostra ciutat, en Carruatge, quan faltin 20 minuts per les 5 de la tarda, concretament al Parc de la Cogollada. La comitiva que acompanyarà ses majestats estarà formada per tabalers, torxes i malabaristes, membres de la colla de Diables i Drac Baluc Estaroc, de Canaurell i dels Diables de la Maurina. Per facilitar la mobilitat i l'accés del públic al parc de la Cogullada, l'Ajuntament oferirà un servei de bus llançadora gratuït a disposició de la ciutadania que vulgui anar a rebre els Reis d'Orient. Ja a les 6, el recorregut de la cavalcada serà el mateix que en les darreres edicions. Un itinerari ja totalment consolidat, sortida de la plaça del doctor Cadavall, per seguir pels carrers de Forn, Major, Portal de Sant Roc, Rambla d'Ègara, Passeig del 22 de juliol, Nord, Societat, Creu Gran, Sant Antoni, plaça del doctor Robert, Comte d'Ègara, Font Vella, Plaça Vella i Gavatxons, per cloure el Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament. Pel que fa a les afectacions de trànsit, al llarg de la tarda, la cavalcada comportarà diferents talls als carrers i avingudes del recorregut. La Rambla d'Egara es tallarà entre la plaça del Dorell i la confluència amb el carrer d'Arquímedes. Els autobusos que circulen per la Rambla es desviaran per la carretera de Martorell i l'avinguda d'Àngel Sallent. Canal Terrassa transmetrà aquesta cavalcada. Creu Roja repartirà 4.000 joguines noves a 1.430 infants de Terrassa en dificultats econòmiques i socials. La 37a edició de la campanya de recollida de joguines ha assolit els seus objectius i ja ha començat a repartir els obsequis a les 645 famílies que ho necessiten. Finalment, complim objectius. Com cada any ens trobem que ens agradaria poder-ho tenir resolt abans de Nadal i haver pogut fer si més no, tenir la certesa abans de Nadal de que podríem cobrir-la, però doncs ens trobem que és aquests últims dies, sempre dia 3, dia 4, dia 5, quan acabem de, de, de cobrir els objectius i veure que realment arribem a cobrir les necessitats que teníem plantejades. Sota el lema, hi ha moltes joguines noves, tria la teva forma d'ajudar, posa en forma la teva solidaritat, l'entitat humanitària ha recollit joguines fins aquest dilluns a la tarda. A tot Catalunya, 30.000 nens i nenes rebran una joguina gràcies a aquesta iniciativa que té com a objectiu mobilitzar la solidaritat ciutadana i reivindicar la joguina com a eina educativa. Tot i les bones xifres aconseguides, des de Creu Roja creuen que la demanda real doble la xifra de 1.500 infants en situació de vulnerabilitat, però que per desconeixement o per vergonya moltes famílies no acudeixen a l'entitat. N'hi ha força més encara, estem convençuts, perquè el que passa és que eh, en això ens hi trobem en tots els projectes que fem de suport social i és que hi ha famílies que ho necessiten molt, però per qüestió d'una mica d'orgull mal entès, però bueno, són gent que, que ha tingut una vida normal, que ha tingut unes possibilitats normals i que costa molt fer el pas d'anar a demanar ajuda fins que no estàs molt al límit. A més de la cinquantena de voluntaris de Creu Roja Terrassa, diverses escoles, instituts i clubs esportius de la ciutat, com a Terrassa Esport Street Dance, el Club Natació i el Terrassa Futbol Club, han participat en la campanya, tant en la recollida de joguines com en la seva selecció i embalatge. Terrassa espera rebre, encara que sigui un pessic, una part dels 630 milions d'euros que la Loteria del Niño repartirà aquest dimecres a partir de les 12 del migdia. En aquesta edició hi ha 70 milions més a repartir que ara fa un any, amb 45 sèries de 100.000 números cada una. Cada dècim costa 20 euros i aquest dilluns els compradors s'afanyaven per comprar una mica de sort en una de les administracions que ja la va repartir per Nadal. La gent jo crec que s'espera, amb el del nen s'espera. Amb Nadal hi ha molta més previsió perquè comencen les ventes, doncs sobre el juliol ja tenim loteria de Nadal. Vull dir que llavors el nen s'espera més, la gent, sobretot aviam s'ha cobrat algun premi de Nadal i llavors ho reinverteix amb, bueno, reinverteix amb, el, amb la loteria del Niño. I aquest any, que vam donar el quart premi, un quart premi, doncs eh, hem anat venent com molta... Bueno, notem que les ventes van molt més, o sigui, que venem molt més, estem venent molt més. El zero també és un número que surt bastant, i llavors, per exemple, ja no tenim uns, tampoc, i, i sí, bàsicament, el 7 el és el número que més ràpid hem vengut i que bueno, ja no en tenim, de fet, ja fa dies. En aquesta administració de la plaça del Triomf per Nadal es va vendre un dels dos quarts premis que van caure a Terrassa. També va caure una part d'un tercer premi i un cinquè que van repartir més d'un milió i mig d'euros. Tot i això, Terrassa recorda l'any 2009, quan la ciutat va rebre 60 milions d'euros que van tocar el número 28.929. La novetat dels sorteig d'aquest any és que se celebrarà a l'edifici de Belles Artes de Madrid, en lloc del tradicional Salón de Sorteos i Loteries. Si es mira la història, des del 1941 les terminacions més premiades dels sorteig del Niño han estat el 0, el 7 i el 9, que han caigut sobretot a Andalusia i a Catalunya. La candidatura d'Unitat Popular de Terrassa avala la decisió final que ha pres el Consell Polític de la Formació Anticapitalista de no donar suport a la investidura d'Artur Mas, sense voler donar detalls de l'opinió majoritària de l'Assemblea Local de Terrassa del dia 30, els copaires fan seu el posicionament definitiu. Això sí, asseguren que a Terrassa el resultat va ser molt clar i no ha partit en dues meitats com altres territoris. Diuen que el debat va ser molt enriquidor però alhora reconeixen que també va generar certa tensió perquè es debatien postures molt confrontades. No ha estat una decisió fàcil, ha aduït molt de debat, ens ha aduït molt de problemes, però també ens ha a una decisió uh, col·lectiva que no ha satisfet a totes les parts, que no ha satisfet a tota la militància, i és una evidència, no ens en podem amagar, però també ha estat una decisió col·lectiva que ara l'hem d'agafar de forma unànime, com un sol puny, i l'hem de defensar entre totes. La CUP de Terrassa lamenta la marxa del cap de llista Antonio Baños, que s'ha vist incapaç de defensar públicament el no a la investidura d'Artur Mas. Pels copaires locals, ara toca a Junts pel Sí moure fitxa i presentar un candidat alternatiu a l'actual president en funcions. En aquest sentit, insten Esquerra a assumir el protagonisme que li pertoca i forçar Convergència a buscar aquesta mateixa setmana un relleu a Artur Mas que podria passar per Oriol Junqueras o pel cap de llista de Junts pel Sí, Raül Romeva la CUP fa autocrítica pels tres mesos llargs en la presa de decisions, però ho atribueix a la manera de funcionar assembleària de la formació anticapitalista. La candidatura d'Unitat Popular denuncia les amenaces que, diuen, han rebut les tres diputades del Parlament quan han comparegut davant la premsa. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha finalitzat la digitalització i la documentació d'un fons fotogràfic de l'antiga companyia catalana de gas i electricitat. El fons està integrat per 2.000 imatges que documenten fonamentalment la construcció de les centrals hidroelèctriques de la Ribagorça Aragonesa entre els anys 1913 i 1930. Les instantànies mostren quins reptes havien d'afrontar els enginyers que van projectar les primeres centrals i, sobretot, les dures condicions de treball que havien de patir diàriament els obrers que les construïen en un entorn tan difícil com el dels Pirineus aragonesos de principis de segle. Les imatges també resulten especialment interessants des d'un punt de vista estrictament tècnic, ja que mostren els mètodes constructius en obra civil de l'època, així com com els primers equipaments de generació i distribució de l'energia hidroelèctrica, una tecnologia que acabava de néixer. Al fons fotogràfic li integren les còpies en paper que s'han conservat de les plaques originals realitzades per autors desconeguts. Els originals es guarden a l'arxiu fotogràfic del museu en condicions controlades de conservació. Totes les imatges es poden consultar a la pàgina web del Panactec. La companyia catalana de gas i electricitat es va fundar el 1912 Areva de l'antiga Societat Catalana per el Alumbrado por Gas, que s'havia constituït al 1843 per proporcionar llumenat de gas a la ciutat de Barcelona. L'empresa va posar en marxa a principis del segle XX la línia d'alta tensió més llarga i potent de l'Europa d'aquella època. El pavelló del Pla del Bonaire va esdevenir una i més en la gran festa del bàsquet formatiu per a aquestes festes nadalenques. Més de 450 nois i noies d'entre 6 i 13 anys van participar durant tot el cap de setmana en el 16è torneig de reis de bàsquet de base organitzat pel Club Natació Terrassa. El club anfitrió va adjudicar-se 5 de les 14 categories en infantil masculià, els agarencs es van proclamar campions en derrotar el Joventut de Badalona i el Maristes de Mar. En preinfantil masculí B, en natació, va superar el Sant Andreu de la Barca i el Sant Quirze. En premini masculí, els locals van encapçalar la classificació per davant del Sant Jordi de Rubí i de l'Esfèric. Els altres dos triomfs terrasencs van ser en l'apartat femení. En mini A, natació, va desfer-se del Granollers i del Club Natació Sabadell mentre que en mini B els anfitrions es van imposar al Molins i l'Olesa. Barberà i Horta per partida doble, Escola del Carme, Sant Jordi, Barça, Club Esquí Sant Feliuenc i Pere Viver, van ser els altres guanyadors d'un torneig que va més enllà de la vessant esportiva. Dinamitzar la secció, que els nens de la secció visquin un cap de setmana i s'interrelacionin. De fet, aquesta nit, després del partit del semifemení a les 9 de la nit, ens quedem a dormir al pavelló. O sigui, els Nanus, els nanos infantils, per infantils i minis, es queden i llavors fem jocs, siguin cames i pel·lis, i, bueno, i fem una mica d'activitat al que és la pròpia secció perquè la, la, la visquin. L'influència de públic, com tu mateixa pots veure, doncs és gran i és ja bastant ambientillo. Tenim cart per fora amb algun servei, alguna tenda d'esports, alguna creperia, xutxes, també tenim el servei de bar i llavors, bueno, llavors la gent aquí, els pares, es queden a dinar, o sigui que la veritat és que molt contents. La competició va incloure dos partits amistosos dels sèniors masculí i femení del Club Natació Terrassa, que van enfrontar-se al Bàsquet Molins i que van acabar amb victòria pels de Jordi Sociats i derrota de les noies entrenades per Vicente Gómez. èxit de participació i sobretot un gran esperit de solidaritat a la primera edició del torneig de Reis Ciutat de Terrassa de Futbol que es va disputar dissabte al municipal de Can Anglada. Hi van prendre part els equips Benjamí i Alaví del Sant Cristóbal, del Sant Pere Nord i de la Unió de Futbol Base Jabac i Terrassa, així com els equips amateurs dels tres clubs. Una competició que es va organitzar en qüestió de pocs dies i que tenia com a principal objectiu la recollida de joguines noves i no bèl·liques per a Creu Roja, de cara a ajudar a aquelles famílies més necessitades. Dins de la campanya de la Creu Roja, que agraïm a la Creu Roja que també ens ha, ens ha col·laborat, és doncs això és dintre de la campanya de la Creu Roja, de recollir recollida de joguines, pots poder intentar ajudar amb tot el que es pugui. Tots ja has vist que tots els nens de tots els clubs han portat, llavors el públic en general. Però més que res també els nens que veguin que portar una joguina per les més necessitats a la vessant purament esportiva, el Java que es va adjudicar el triangular tant en la categoria Benjamí com en l'amater. El triomf en Alaví va correspondre al Sant Cristóbal. Tot i que només van participar tres clubs de Terrassa, l'organització valora positivament. Vol que el torneig tingui continuïtat i que sigui una cita marcada en el calendari per a aquestes festes nadalenques. D'aquí que els seus responsables s'han marcat com a principal repte fer-ho extensiu a la resta de clubs de la ciutat de cara a properes edicions. La zona esportiva municipal de Can Jofresa va acollir diumenge el memorial Cinto Vilà, en record de qui va ser durant molts anys l'ànima del club en Valterrassa. L'acte va incloure partits dels equips de la base de l'entitat, entre pares i fills, i també un altre de dues hores de durada entre dos conjunts formats per jugadors en actiu i exjugadors que han passat pel club agarenc des de la seva fundació el 1953. Sens dubte el marcador va ser el de menys, ja que el retrobament amb companys va centrar els diàlegs i tertúlies durant la jornada. Sobre la pista, però, es va poder veure que alguns jugadors no han perdut la destresa i l'habilitat d'èpoques passades. La família de Cinto Vilà va estar present durant el memorial i va poder viure en primera persona l'estima que molts tenen sobre la figura de qui va ser el fundador de l'Embola Garenc. Cinto Vilà no només va contribuir en els èxits passats del primer equip, com l'ascens a la primera divisió nacional, sinó que també va treballar durant molts anys en l'esport escolar per atraure nous talents en aquesta disciplina esportiva.